El llibre que vull presentar-vos és el treball esclau durant el franquisme a la Vall d'Albaida, 1938-1947, que tracta dels valldalbaidins, dels soldats de la comarca de la Vall d'Albaida, que van caure presoners o van ser considerats, durant la Guerra Civil, o que van ser considerats desafectes, per tant, enemics del nou règim franquista en la postguerra, des d'un plantejament que vol abordar totes les vessants i totes les consideracions possibles que va tindre aquesta repressió, ja que no només va afectar als presos i presoners que van patir els treballs forçats, sinó també a les seues famílies. I el meu plantejament és el d'una dimensió social de la repressió franquista, especialment en el nivell local i rural, que pretén entendre el perquè d'una repressió tan terrible i que va arribar a afectar a bona part de la població i de les famílies que d'alguna forma es van veure implicades a causa de les lleis repressives del règim en una repressió tan terrible i tan extensa.